Fa 18 anys que la vam trucar. És excel·lent. Exacte. És excel·lent, és excel·lent. Susana, hola. Hola, bon dia. Que m'han dit que esteu a Escòcia, no? Sí, exacte. A Aberdeen. Ja fa anys, no?, que hi sou aquí. 13. 13 anys. No saben tornar o com va? 13 anys. Et truquem de part del Christian, que diu que t'estima molt tant els moments bons com els no tan bons, que està molt orgullós de tu. Que em diu que quan vas fer 18 anys et van preguntar què volies ser de gran, vas dir que biòloga marina, que fa més de 10 anys que esteu a Escòcia, i que el dia 25 d'abril us caseu, no?, després de 12 anys junts, no? Exacte, Oh, que bé. sí. De fet, pels 18 em vau trucar, que estava estudiant la selectivitat per a fer biologia, i ara, pues, ja, biòloga marina. Quants anys tens, ara? A 36. Ostres! Com passa el temps, tu? Fa 18 anys que la vam trucar. És excel·lent. Exacte. És Ho ha excel·lent, aconseguit, és excel·lent. I ja érem nosaltres, ja! Això és el més fotut de tot. Sí, Home, sí. Sí, ja t'ho dic ara, que hi érem. Sí, molt bé. Que bo. Escolta, Tu ets biòloga, nosaltres estem igual. Sí, exactament. Sí. Una abraçada ben forta, Susana, que tinguis un bon casament i que vagi molt bé per Escòcia. Moltíssimes gràcies i molta felicitat pel programa, perquè me'l poso cada matí i em porta una mica a prop de casa. Veus que bé. Et truquem d'aquí 18 anys, d'acord? Exacte. Per com et va tot. Estarà jubilada. Que vagi molt bé, adeu! Moltes gràcies. Adéu.